Has llegit mai aquesta frase? Podria ser un tatuatge o un grafit a la paret del teu institut? No és ni portuguès ni italià, és llatí i vol dir atreveix-te a saber. El proverbi que va fer reeixir el filòsof prussià Immanuel Kant, i encara que només són dues paraules, descriuen amb detall el nucli del seu pensament. Segons Kant, l'ésser humà es caracteritza per la seva autonomia, la capacitat de pensar i decidir per si mateix, però per això cal atrevir-s'hi. Atreveix-te a deixar de dependre del lideratge dels altres. Els que no gosen pensar per si mateixos són humans heterònoms, subjectes a les ordres i a les opinions alienes, com ara les autoritats o l'Església. Tot i això, l'accés a l'autonomia no és senzill, i Kant distingeix dos tipus de dificultats. D'una banda, els obstacles interns, la covardia, la comoditat, la por i el dubte. D'altra banda, els externs, les imposicions dels tutors, la manca de llibertat i la manca d'educació. És per aquesta raó que Kant creu imprescindible d'autoritzar i garantir l'ús públic de la raó per tal de superar els impediments. Aquest conjunt de reflexions descriu perfectament l'essència de la il·lustració. No és pas casualitat, perquè la il·lustració fou el període històric de Kant. La il·lustració és un moviment cultural desenvolupat durant els segles XVII i XVIII, que pren la raó com a fonament per al desenvolupament humà i social. També se'l coneix com el segle de les llums. Fou una època de grans canvis a Europa. El model social i els valors que fins aleshores havien estat rectors van perdre validesa i se'n van reforçar d'altres. L'ordre social de la burgesia, representat pel feudalisme dels reis antics i senyors, procedia de l'edat mitjana. El desenvolupament de la revolució industrial va deixar en un segon pla la importància de l'agricultura i, a més, el domini de la fe i de l'Església per explicar el món va ser substituït per la ciència i la raó. Immanuel Kant visqué en primera persona el transcurs d'aquests canvis. Va néixer l'any 1724 a la ciutat de Königsberg, avui Kaliningrad, la capital de Prússia. Va estudiar lògica i metafísica i fou professor universitari durant 40 anys a la seva ciutat natal. El seu pensament es divideix en dues etapes: la precrítica, fins al 1770, i la crítica, d'ençà del 1770 i fins a la seva mort. El pensament desenvolupat en aquest segon període és una fita en l'evolució de la filosofia occidental. En l'època crítica, Kant va voler respondre 3 preguntes. 1. Què puc conèixer? El llibre Crítica de la raó pura és la recerca d'aquesta resposta. Al segle XVIII van predominar 2 corrents filosòfics, el racionalisme i l'empirisme. Per conèixer el món n'hi ha prou amb observar-lo? L'empirisme afirmarà que sí, que per conèixer el món cal observar el món i que allò que no es pot experimentar no es pot conèixer. El racionalisme, però, afirma que hi ha idees innates. No n'hi ha prou d'observar el món. Molts dels coneixements profuns que tenim sobre el món són innats. Són inobservables, però absolutament segurs. Kant va trencar amb la tendència de contraposar les dues perspectives, argumentant que cal conjugar-les per obtenir el coneixement. I quina és la manera de compaginar-les? La denominada solució kantiana. Diu: tot el coneixement comença amb l'experiència i les sensacions, però no tot el coneixement en prové. El coneixement es construeix, doncs, per la conjunció de 2 elements. El primer és la matèria del coneixement, és a dir, la informació que podem obtenir a través dels sentits. El segon és la forma de la consciència, en què l'ésser humà, amb intel·ligència i raó, afaiçona la informació obtinguda a través dels sentits. La unió de tots 2 constituents és el que Kant anomena fenomen. Aquest és el nostre món, l'únic món que podem conèixer, un món de fenòmens. No podem arribar a saber com és la realitat en si mateixa, perquè per conèixer la realitat, el primer que hem de fer és donar-li forma. Primer hem de fer-la coneguda. En conseqüència, la metafísica no pot ser una ciència, perquè els seus objectes d'estudi són l'ànima, Déu o el món com un tot. I d'això no hi ha informació que puguem obtenir a través dels sentits. No són fenòmens observables. 2. Què he de fer? L'aportació de Kant a l'ètica va ser tan revolucionària com la crítica a la raó. A parer seu, totes les ètiques desenvolupades anteriorment defineixen el comportament correcte mitjançant hipotètics mandats. Si vols ser feliç, fes això o allò altre.
Tanmateix, Kant considera que per actuar moralment hem d'atendre de manera desinteressada l'obligació que emana la nostra raó. D'aquesta obligació en diu imperatiu categòric. Per això proposa dues màximes. Actua com si volguessis que la teva conducta es convertís en una llei universal, o actua de manera que la humanitat sigui sempre un fi i no un mitjà. Vegem-ho amb un exemple. Imagina't que estàs a punt de robar. Pregunta't si podríem convertir el robatori en una llei general. Si la resposta és negativa, ja saps que no ho has de fer. Igual que amb la segona formulació, utilitzo una altra persona per satisfer els meus interessos quan robo? Si la resposta és afirmativa, no ho hauria de fer, ni en el cas que aquesta decisió interferís en la meva felicitat o plaer. Per a Kant, l'obligació moral està per sobre de la felicitat. 3. Què puc esperar? Kant, de família creient, va examinar la fe en els seus darrers treballs. Déu o l'ànima no poden estudiar-se amb els sentits o amb dades. Per això Kant es va mostrar partidari de la religió natural. Aquesta religió és una religió sense dogmes i sense jerarquia eclesiàstica, que es desenvolupa internament. Afirma que la veritable religió és el cor de les persones i que la consciència moral és l'únic principi que il·lumina el camí. La manera d'entendre el nostre món i d'organitzar la nostra societat deu molt al pensament kantià. No obstant, Kant atribuïa a l'home la capacitat de raonar i, per tant, de ser autònom, i va anomenar les dones com el bon sexe. Això sí, tant per homes com per dones, continua vigent la frase que es recollia a l'inici d'aquest vídeo. Sapere aude. Atreveix-te a saber. També per qüestionar el pensament de Kant.